Es tracta de CREAMA. L'objectiu principal de la nostra entitat és dinamitzar el territori de la Marina Alta, contribuir al seu desenvolupament econòmic i millorar la qualitat de vida dels ciutadans. L'Observatori és un projecte que portem desenvolupant des del 2018-19, que està subvencionat per la Vora. El que pretén és arreplegar les dades que hi ha a nivell oficial i traslladar-les a l'Observatori per a poder disposar de dades que ens ajuden a prendre decisions. L'Observatori el que està propiciant sobretot és que la Marina Alta es convertisca en un territori intel·ligent. El primer pla estratègic de la Marina Alta que va a permetre-nos dissenyar la fulla de ruta de la nostra comarca. Tracta de disposar d'una informació, d'un pla que ens permetisca pensar en global per a després actuar en local, perquè, com estaven dient, l'administració local és la que està més apegada al territori. Nosaltres som una administració local que treballa en conjunt perquè pensem que treballant tots junts podem arribar més lluny.